Hola, Víctor, què tal? Molt bé, aquí tancadet a casa, però bé. Com va el confinament? Home, ens el portem com es pot, no? Jo ja porto ja més d'un mes i estic ja una mica fart perquè nosaltres a l'oficina hem decidit començar-lo una mica abans i que no me'n penedeixo, però sí que he allargat una mica més del que porta tothom i la veritat és que tinc ganes ja de sortir d'una vegada. Però, bueno, esperem que, Clar. que pugui passar el que Confinat a sigui. Barcelona, no? Sí, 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 sí. Tancat a un pis de Gràcia i bé, aguantant. Resistint, sí. Bueno, Sí, així sí. més o menys comparteixo tot. Tancada també un pis de Gràcia i també amb més d'un mes ja de confinament, o sigui que és de estirar-se els cabells. Bé, doncs avui hem convidat el Víctor Sala, el Virus Popular, perquè ell és un dels codirectors del Serializados, que doncs per qui no ho conegui, el Serializados és una revista online de sèries, òbviament, d'aquí deriva el títol, i també és un festival, que és el Serializados Fest, de sèries, que és el primer festival de sèries que es va començar a fer a Barcelona i, de fet, vaig tenir com el plaer jo d'estar en els inicis del projecte i col·laborar amb ells i amb el Víctor també vam ser companys a la facultat. Llavors, això de la facultat em sona com tot antic, no? Ara m'he sentit Oh, és que ja fa uns anyets, ja fa uns ja anys fa d'això, uns clar. quants anyets, sí, però... I res, llavors dir-vos que, si us plau, feu una ullada al projecte perquè és un projecte que això, que ha nascut doncs, de gent jove, super de zero, que ells van tenir mogollon d'ull, van saber detectar allà un nínxol de mercat que estava ben buit, que era el de les sèries, estava molt per explorar a casa nostra, i ells dos van començar amb aquest projecte de revista i mica en mica es van anar engrescant fins a començar amb el festival que, Víctor, recorda'm quants anys fa d'això? Aquest any farem la setena edició. Setena edició. O sigui, fa ja 7 anys enrere, és que ja em sona superlluny. M'estic sentint molt gran amb aquesta entrevista ja. I sobretot crec que bueno, han aconseguit no, posar en cartell dintre del que és Barcelona i tota la quantitat d'esdeveniments culturals que té la ciutat, doncs el Serializados Fest està allà ja com una cita més al calendari, cosa que és molt difícil. Han aconseguit molt bé també crear-se una marca, un segell propi, tant a nivell comunicatiu com de l'estil dins el propi festival, i sobretot també han aconseguit portar a casa nostra superconvidats de luxe de creadors de grans sèries com The Wire, no? Bueno, el Víctor ja ens en farà també 5 cèntims, li Mm. deixo que ell expliqui alguna cosa. Però, Víctor, explica'ns una miqueta això, com va començar el projecte, ja fa això, doncs 7 anys enrere, una miqueta més, Sí, i qui sou doncs a l'equip també. sí. Nosaltres això va començar que acabava la carrera, que jo vaig acabar una mica més tard que tu perquè vaig aguantar 2 anys d'Erasmus ara per Praga i després per Vancouver de convenis, però quan vaig acabar ens vam trobar que era la famosa crisi espaterrant-nos a la cara i que ja és complicat la comunicació audiovisual com a sector on trobar feina. Doncs amb la crisi del post-2008, en aquest cas jo era el 2012, estava molt complicat trobar feina i un dels meus amics de la infància, el Beto Martínez, que ens coneixem des que tenim 2 anys, doncs ell estava fent un treball final de grau per a una altra universitat relacionat amb el món de les sèries i volia fer una revista online dedicada a això. No? Detectava que els diaris se'n parlava d'una manera una mica residual, de les sèries de fora i de la qualitat que en tenien, i per tant podia ser un camp a tractar doncs, una miqueta amb el sentit rigor que es tracta al cinema en moltes revistes. No? I, I llavors vam començar a dir, val, no trobem feina de cap manera, què tal si això ho comencem a provar? I comencem a fer una revista online. I ens hem dedicat tot aquell estiu doncs, a trobar informàtic, a començar a generar xarxes, a començar a buscar partners amb els quals néixer i no ser una cosa tan petita. I és això, vam començar la revista i a partir d'aquí ens hem anat liant. Hem anat Us fent heu gran liat l'equip. fort, eh? Sí, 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 sí. Ja molt d'hora vam dir, hòsties, la revista està funcionant bé, hi ha molta gent del sector que li agraden les sèries però que no es trobava i no tenia punts de trobada. Fem un festival o què? Encara que sigui petit. I clar, si ens vam muntar la revista a l'octubre, al febrer ja estàvem muntant el primer festi.
I, clar, vull dir, 6 mesos després ja estàvem amb això, no? I va ser una cosa molt petita, però que mantenia una mica l'essència Serializados de sèries de qualitat, dignificar també els professionals d'aquí, buscar nous talents i humor. I una mica aquestes quatre potes que hi havia, doncs, potser a la primera edició, sempre les hem anat mantenint com a forma nostra d'explicar el projecte Serializados, no? I ara això ha derivat a que som una productora audiovisual on fem un programa de tele per BTV, per Barcelona Televisió, on busquem nous talents que vulguin dedicar-se al món de les sèries i de la ficció televisiva. També fem coses de col·laboracions amb mitjans escrits sobre sèries, fem de crítics doncs, al Matí de Catalunya Ràdio, a Time Out, a Ràdio 4, a diversos llocs. I clar, ens hem anat especialitzant en obrir una mica el camp, no? No és només el festival, sinó buscar la manera de tenir altres coses que se'n derivin del projecte i al final d'aquest viatge doncs, començar a poder viure d'això directament i no haver de ser només una cosa que sigui un hobby. Us heu convertit en els serialetrados de Catalunya, és així. Bueno, s'intenta. Hi ha molta gent que ho fa i té molts diferents estils. Sí. I jo crec que és molt bo que hi hagi molta gent que ho faci. Però sí que és veritat que amb el festival i amb la revista sí que hem marcat un perfil que després s'ha anat veient a altres llocs, no? I diguéssim, a partir de quin moment heu pogut començar a viure d'aquest projecte? Perquè al principi està clar que trèieu les hores d'on podíeu i ho combinàveu amb 3 milions de feina i això, quan vau començar i quan arribeu a ser a l'equip? Sí, jo crec que els primers 3 anys, 2 anys i mig, 3 anys, va ser una cosa de posar-hi hores com sigui i no veure un duro, diguéssim. I a partir d'això, jo crec que uns 3 anys sí que vam començar a tenir uns ingressos més habituals. Llavors, clar, el món de la revista online, per exemple, és un món que costa molt, diguéssim, treure-hi benefici perquè tal com funciona és que has de tenir unes visites molt, molt grans i nosaltres que volem fer un contingut qualitatiu, seleccionat, petitó, doncs no és el que es busca a internet, el que es busca és clickbait que generi milions i milions de visites insubstancials i aquest és el model i per desgràcia no és el que ens agrada, però sí que amb la combinació de diverses coses i d'anar desestacionalitzant coses doncs sí que vam poder anar creant equip, no? Llavors nosaltres anàvem combinant altres feines, d'ara en sortia una cosa, d'anar fent enquestes, ara en sortia una altra feina, de no sé què. Anaves combinant feinetes petites i mentrestant anaves, diguéssim, posant-ho tot al projecte, no? I ara mateix som 3 persones fixes, 3 a mitja jornada, i després pels projectes puntuals sí que anem tenint col·laboradors autònoms freelance, diguéssim, doncs, quan fem el programa de tele s'incorporen 6 persones, quan fem el festival s'incorporen, doncs diria que 8 assalariats i la resta mig assalariats i després autònoms, vull dir que anem combinant segons les necessitats de cada projecte, però fixes som 3 i 3 a mitja jornada. Clar, que està superbé i a part crec que també té un punt molt bonic que no només que tothom sigui gent jove, sinó que ho heu fet bastant entre tota la gent que teníeu al voltant, ja siguin amics o com coneguts o companys d'això, de la carrera, de tal, vull dir que té aquest punt de com que ho ha aconseguit també dins quan formàveu els equips pels projectes, doncs aconseguir fer molta pinya i això crec que en el propi festival, si anaves com a espectador, visitant, es palpava, no? També, vull dir, crec que això ho heu aconseguit fer molt bé, també. Sí, no sé si ha sigut manca de recursos, que clar, molts amics nostres de la nostra generació estaven amb molts problemes de trobar feina i dius, a veure, he treballat amb tu a la carrera, he vist com curres, ets de puta mare, en saps molt. Ostres, fem-ho junts, vull dir. I en això sí que s'ha muntat aquest grup d'amics, aquesta colla, que fem doncs, aquestes feines i que es nota que hi ha bon rotllo perquè som amics dins de l'oficina i fora de l'oficina, no? I això és xulo. No sé si és un risc que treballis amb la gent amb qui ets amic, perquè això a vegades també pot portar problemes, doncs que ara per un tema de nòmines o ara que estem en una crisi que tancats, ostres, nosaltres també hem d'aguantar el cop i que ningú deixi de cobrar. Però, clar, és aquest moment es pot aguantar fins on es pugui aguantar una mica i veurem què passa, no? Però sí que, clar, és la doble vessant, no? És molt xulo treballar amb amics i també si els hi tires un cable, doncs encara és millor, però quan van mal dades tens aquest risc, no? Però per sort de moment toquem fusta, però anem tirant.
Perquè el projecte, explica'ns una miqueta com es financia. Sí, clar, nosaltres tenim molts segments, diguéssim. Sí que hi ha diverses coses que fem. Llavors, la revista online sí que té una part de publicitat i de banners i de newsletter que sí que anem fent. La nostra gran part de finançament sí que són els esdeveniments, que són el festival sobretot, i també premiers que anem fent durant l'any al Fenòmena, amb estrenes de cadenes. També estàvem començant ara, portem un any fent 2 podcasts i ara els estàvem començant a fer podcasts en directe, el qual ara se'ns ha trencat perquè no podem fer coses en directe, però també tenim el programa de tele, les col·laboracions amb mitjans, o sigui, una mica sí que anem diversificant en diverses potes i més o menys amb això, ara, per exemple, moltes col·laboracions amb mitjans se'ns han caigut perquè els mitjans no ingressen publicitat, però com a mínim pots anar tirant amb els altres i vas mig fent, no? Però és això, trampejant, o sigui, de moment no ens estem fent rics, tampoc ho preteníem, però podem anar tirant, que és la I clau. el que és el festival és entre subvencions i patrocinis i amb una part d'ingressos propis també. Sí, sobretot, subvencions és molt poquet el que podem rebre, em sembla que és un 20% o un 18%, una cosa així. El 60 o així sí que són patrocinadors privats i després hi ha una part d'entrades i d'ingressos propis que a vegades doncs, hi ha edicions que el festival pensem que anirà millor de taquilla o que anirà millor de patrocinadors i al final som uns motivats de la vida i ens fa tanta il·lusió que el creador de Breaking Bad vingui que ens arrisquem i li paguem uns vols que estan per sobre de la nostra economia totalment i hi ha anys que perdem diners i que ho hem d'assumir com a empresa i que els traiem d'una altra banda. I Clar, però que això... alhora això també us ha servit per posicionar-vos a tope, vull Sí, dir que... sí, sí. O sigui, les primeres 2 edicions, per exemple, vam perdre diners forts pel que és la nostra economia. Però va servir perquè vingués Dan Harmon, creador de Rick and Morty i de Community, o perquè vingués David Simon. I de sobte un festival que només tenia 3 edicions l'havien posat en el mapa europeu quan a Espanya no s'està fent res d'això i tot es feia Clar. a França o a Alemanya. I clar, tenies la sensació de dir, ostres, per primera vegada hem posat que passin per aquí primeres espases a un festival de sèries, no? I això ens feia molta il·lusió. Clar. I ens pots fer ara, clar, el festival d'aquest any, entenc que, vull dir, us cau a la tardor, per tant, a priori no perilla, però segur que d'alguna manera s'ha vist afectat. Llavors, no sé, ara suposo que és massa d'hora perquè vull, encara no heu fet cap avançada de la programació i segurament no ens podràs dir res, però en quin punt està, llavors, els Civilizados d'aquest any? Clar, nosaltres el farem sí o sí. O sigui, la idea és fer que hi hagi edició segur. El tema és, hi ha 2 vies per fer-la. Una és doncs, que per sort tot això hagi passat i puguem fer actes al CCB i altres llocs de la ciutat, com ve sent habitual en el festi, i que haguem potser de tenir una distància de seguretat o reduir l'aforament o coses d'aquestes per evitar doncs, que si això continua doncs, tenir mesures preventives. I per una altra és plantejar-nos l'edició online. Vull dir, ha passat amb el gran festival de sèries d'Europa, que és el Sèries Mania, que aquest any s'ha vist que era justament en aquestes dates i s'ha reduït a fer-ho només online i nosaltres ja estem estudiant la manera de que si toca hem de fer-ho online. Sí que tenim la sensació que ens costarà molt tenim aparaulat algun convidat internacional que encara no li hem volgut parlar perquè no és el millor moment, potser, però sí que crec que segurament no serà l'any que molts internacionals vulguin venir al segon país més focus del problema. Llavors, crec que serà un any complicat per tots i llavors ens hem de plantejar aquestes 2 vies, la via online o la via de presencial, però una edició més limitada perquè no podrem fer molts viatges segurament, encara que això sigui a l'octubre, encara que sigui del 20 al 25 d'octubre, té pinta que això, les mesures preventives duraran temps. Vale, Víctor, i ara, o sigui, així per acabar ràpidament, com a serialetrados, que us dic jo sempre, una miqueta quina és la teva visió d'aquest fenomen de les sèries, que diguéssim, quan nosaltres vam començar la carrera, ara fa ja més de 10 anys, això ja començava, no? Vull dir, com cap als 2000 i poc havia començat a sorgir, però no estava ni molt menys a l'hora del dia com està ara, que és, bueno, és allò que més consumim, jo crec, la majoria de les persones en l'àmbit cultural, i més ara en ple confinament, no? O sigui, com veus aquest fenomen que creix exponencialment? Vull dir, li veus... Quin futur li veus? Sí, sí. I mira, per posar el cas de la carrera, jo a la Pompeu vaig fer, com a treball final de grau, un pilot de sèrie.
i des de la carrera no es veia massa bé que la gent fes televisió, sinó que havien de ser curtmetratges perquè era una cosa més noble i la televisió es mirava amb una certa condescendència, fins i tot en una carrera audiovisual on ara sí que es comença a abraçar i casos com les de l'hoquei doncs ens posen molt orgullosos i a més. Però sí que la nostra generació va ser la primera que potser va obrir una mica de camí perquè la televisió doncs, no estigués... Sí que hi havia alguns profes que ens parlaven de The Wire o del fenomen de Perdidos, o el que sigui, però sí que era una mica residual. I quan nosaltres vam començar, aquí no hi havia ni HBO, ni Netflix, només hi havia el Canal Plus que portava algunes sèries d'HBO aquí a Espanya de pagament. No, dieu, ens baixàvem els capítols i... Sí, i tothom deia que les plataformes no vindrien aquí mai perquè tothom era un pirata. I ara tenim 800 plataformes i ara estem en una fase en què ja no volem més sèries gairebé, no? Fins i tot amb el confinament les estem avorrint ja totes perquè no hi ha manera ostres, n'hi ha tantes i quedes tan... és tan complicat en triar que comença a cansar. Jo crec que sí que hi ha un fenomen de cansament una mica, de que les sèries estan en un bon moment creatiu, però sí que hi ha tantes coses i tothom està mirant la seva sèrie petita i el no sé què, i tu tens aquesta plataforma, jo tinc l'altra, que està com més dividit que mai. Abans potser sí que Netflix ho tenia tothom, ara cada vegada doncs no, jo soc més d'HBO, soc més de Filmin, soc més de no sé què, cadascú té el seu subministrador de referència, no? I en això hi ha molta diversitat. Jo crec que de moment no pararà aquesta bombolla, o sigui, continuarem produint més sèries de les que es poden veure humanament, però hi haurà un punt on començarà a baixar, perquè no serà rendible per moltes cadenes basar-ho tot en aquestes les sèries, no? No hi ha vida per tantes sèries. No, però això ja passa amb la literatura, ja passa amb el cinema, ja passa amb la música. El tema és que potser abans de la sèrie sí que era més acotadet, però ara hi ha arribat un punt que és una invasió que no pots ni controlar, ni nosaltres com a crítics, vull dir, jo no puc dir que veig la majoria de coses, perquè encara que miri moltes coses, no s'arriba a tot. Clar. I ara per aquests dies, per acabar, alguna recomanació de sèrie especial confinament? N'hi ha una que m'està agradant molt, que està a Espanya, que es diu Breeders, Bendita Paciencia, per traduir, que és amb el Martin Freeman, de Sherlock i del Hobbit i de més, que és un pare, és una parella que té fills, i és una mica, no és que estiguin confinats, però realment el seu nivell de tolerància amb els fills està desbordadíssim i ho porten fatal, això de ser pares. Es creien que serien uns pares magnífics i l'ha escrit el mateix Freeman, està a l'equip de guió, i realment que té un punt humà i que té un punt catàrtic, jo crec que amb aquest tema de molta gent que està confinada amb els fills i que a més no els deixen ni sortir al carrer, el qual em sembla una cosa totalment aberrant, que no puguin sortir ni 10 minuts de casa, que jo crec que pot ser molta catarsi per molts pares de veure, mira, aquesta gent ho fa pitjor, està molt pitjor que nosaltres encara ho fem bé i és una sèrie molt divertida, 20 minutets al capítol, que passa molt bé. Perfecte, doncs ens l'apuntem. I res, i tothom està pendents de les xarxes dels Serializados per quan ens vagin arribant informacions del festival. I, Víctor, moltes gràcies per aquesta estona al Virus Popular i bona confinada, que esperem que no en quedi gaire. Moltes gràcies, igualment. A veure si això passa ràpid i ja podem tornar a anar al cine, al teatre i a tot arreu, que ve ganes d'omplir les terrasses també, o sigui que... Avui no perquè plou bastant, però altres dies sí que... Però altres dies que tot colet sí que va venir de gust. Apa, adéu! Molt bé, gràcies, Víctor. Adéu. Tampoc no cal que dissimulis que no em coneixes. Qui ets?